Pels lectors de l'Ara Avui, ens posarem a cuinar unes faves i pèsols a la catalana. Les faves i pèsols jo estic convençuda que ho varen inspirar aquest moment de la primavera. Estem confinats a casa, però a fora és primavera. I comparteixen plaça i hort les faves, els pèsols, els alls tendres, les cebes tendres, la menta, el julivert. Aquest és un plat que té molta fragància, moltes aromes. Posem-nos a cuinar. Hem d'escalfar un oli d'oliva. Bo, l'hem d'escalfar. No molt generós, però tampoc escàs. Quan tinguem aquest oli calent, és un plat que també té toc de porc. Cansalada virada, pot ser de la panxa, pot ser del coll. A mi m'agrada del coll. Quan aquest oli sigui calent, l'hi posarem. I aquí sí que ens interessa molt que aquesta cansalada quedi rossa. Arrenqui aquests caramelitzats. Després, els següents passos són molt més lleugers. Li tirarem. I comença ja a fer soroll, prova de que l'oli ja ho rep amb força. És el moment, sí, ho aixecarem encara un palet de més, sí que salarem. I és el moment també de salpebrar aquesta cansalada. Ho salpebro amb pebre negre, perquè després el toc que hi haurà d'un porc ja cuinat serà de botifarra negra. Per això el pebre pot ser negre. Fa soroll, espetega. Busquem un sofregit que aprimi aquesta cansalada, que quedi rossa, que quedi més reduïda, però que agafi aquests colors daurats i torrinyolats. Li deixarem un palet de res més, no massa més. És el moment de posar-hi all i ceba tendre picat. Fixeu-vos, és un picat més aviat granulós, no molt finet. I li tirem. Com que són dos productes, la ceba principalment és molt dolçenca, es permet salar-ho un palet més. I l'incorporem en aquest sofregit de la cansalada. Com que hi hem de donar una fragància, hi hem de donar una fragància també herbàcia i perfumada, i fins i tot carminativa, ens ajudarà també a digerir-ho digerir-ho millor. A casa meva no hi posaven ni fonoll ni anís, però és molt bona idea les famílies que n'hi posen. En aquest cas jo sempre faig el que vaig aprendre de petita, menta, julivert i un pessic de llaurer, lligaret, perquè no se'ns desfaci. I l'incorporo a aquest sofregit. Ha de ser un sofregit lleuger. És la paraula aquesta que us deia pochado. Pochado és ofegat. Volem que es cogui una mica, però no massa. Ja es courà després, al final, amb les pròpies humitats de tot plegat. Aquest sofregit ofegat ha cuit res ni just 4 minuts. Eren un parell de cebes i un parell d'alls tendres. Ara és el moment d'afegir-hi mig quilo de faves tendres. Com més tendres, menys temps haurem de cuinar-ho. I afegim les faves. També salem un palet aquest producte vegetal. I sí que és el moment d'afegir-hi, podria ser birranci, però en aquest cas jo hi he posat un vi sec i un vi dolç. Això va ben bé a gust de la casa, o aquest toc d'anís. És el moment de mesclar-ho tot. El que us comentava, que els mateixos vapors de tot plegat es cogui, que quedi aquest ofegat, i tapem. Tapem i deixarem coure 4 minuts. 2, 1... Fixeu-vos, ha pitat aquests 4 minuts. Ara serà el moment doncs, de destapar-ho. Té un bullit alegre. Les faves ja s'han avançat. És el moment d'afegir-hi mig quilo de faves, un quart de quilo de pèsols. El pèsol és molt dolçenc, també salarem un palet, molt poc. I una vegada més, doncs, ho unim. Ai, que se'ns escapen. Li donem un palet més de força, perquè ara hi posarem 4 minuts més. 3, 2, 1... Aquests 4-3 minutets més, és el moment d'afegir-hi ja la botifarra negra. Li he posat, portava 100 grams de cansalada, 100 de botifarra negra,
sense la pell. Deixarem que cogui només un minutet més perquè la botifarra s'hi expressi, però que no s'hi desfaci per tenir-ho tot, només que s'hi trobi, que es fongui. Deixarem just un minut, dos apartat del foc i ja ho podrem tastar. Bé, és el moment que ha cuit la botifarra amb tots els ingredients. Retiro el boquet, només un minut, ha reposat un parell més. És el moment ja de servir-ho. Ell sol ja es mesclarà amb tots els ingredients. Recordeu que el temps de cocció està molt relacionat amb la tendresa del producte. Aquest ha cuit 4, 3, 1, 2 de repòs. I la primavera al plat. Ofegat de faves i pèsols a la catalana.